Llum estel·lar. Arribes tard a la teva primera reunió oficial. Tenia un discurs de benvinguda. Ho sento, senyor. Sisplau, digue'm, patriota. Començava a pensar que no vindries. Tanta pressió és difícil d'empassar. Ja, no t'amoïnis, me'n sortiré. He vingut. I no tinc pensat anar-me'n. Podem tornar al tema, sisplau? És un delicte molt greu. Han piratejat la meva pel·lícula 3 setmanes abans de l'estrena i la 5ª avinguda està plena de parades de samarretes pirates del Patriota. A poc la pirateria li costa 1.200 milions de dòlars l'any. Són diners que ens prenen. Quan tenim? Un 4% cadascun? No fotis. Tu tens un 4%? I els advocats més bons. Ei, va, vinga. Prou. Què pensarà la llum estel·lar veient-nos discutir per xavalla? Som els 7, home. Tant si som al carrer com si som aquí. Vull que em digueu. A qui heu salvat aquesta setmana? Eh? Qui s'hi anima?